artesans, d'artesanes, companys i companyes que ens acompanyeu en aquesta festa. La veritat és que fa molt de goig veure una plaça tan plena de gent i és més dels que estem veient. Estem veient tots els actes que s'organitzen des dels partits que defensen la sobirania de Catalunya, de les entitats que organitzen actes, a tot arreu va molta gent. Per tant, això vol dir que la gent té ganes. La gent té ganes de votar i que no tenen por. Però si estem en un acte il·legal i està a la plaça plena, vol dir que no hi ha por. Estem en una setmana, l'última setmana, que serà transcendental pel procés, que acabi l'1 d'octubre, exercint un dret. El nostre dret a decidir sobre el futur del nostre país. Estic gairebé segur que aquesta setmana passaran coses. Tots ens ho pensem. Hi haurà accions per part del govern i hi haurà reaccions del poble de Catalunya. També estic segur. Com ha passat en aquests últims dies a Barcelona, sobretot, veient les concentracions de gent espontànies, sense gairebé avisos, estan a les conselleries, estan al costat del govern, estan al costat de les persones que fan el que van prometre en un projecte que van votar entre tots. Per tant, estan fent un mandat i estar al costat d'ells penso que és molt necessari. S'ha afegit gent gran en aquest moviment, els estudiants, entitats esportives, culturals, bueno, pràcticament tot l'engranatge del poble de Catalunya. I això demostra maduresa política i, sobretot, demostra un profundament sentiment democràtic del poble de Catalunya. Per acabar, o per anar acabant, perquè hi ha molta gent que vol parlar, deixeu-me que digui un record per a totes aquelles persones que aquesta setmana han viscut moments d'angoixa. Que si avui estan al carrer és gràcies a tots vosaltres. És gràcies. És gràcies a les mobilitzacions de la gent, a la pressió que ha fet la gent, que aquesta gent pot estar a la seva casa amb les seves famílies. Però més concretament, vull fer una esmena especial a Lluís Salvador. Un ebrenc honrat, honest i molt treballador. Lluís, des de teva casa, en companyia de teva dona i de les teves xiquetes, vull que sentigues l'escalf del poble de Gandesa. Fem-li un fort aplaudiment. Sí, i feu-ho en prompte.
Moltes gràcies.